Hola, bona tarda. Gràcies també per la invitació a fer-ne part d'aquesta taula. Jo sí que corro el risc de dir coses que tal vegada no voldria haver dit al final perquè porto unes notes però no porto un text com portava en Joan. El que intento fer és intentar recollir les preguntes que ens van arribar i en certa manera, és a dir, parafrasejar-les o tornar-me-les, si més no des d'una experiència més pròpia. Bueno, com sabeu, és a dir, des de fa un any i mig treballo al Museu d'Art Contemporani de Barcelona, al MACBA, i el que des d'allà us puc dir que s'està percebent és un trànsit que està deixant molts equipaments culturals sense una funció o un pacte obvi amb la ciutat que els havia instituït o que els havia posat en marxa. I m'explico amb més claretat. Una institució com el Museu d'Art Contemporani emergeix com a projecte i com a idea a final dels anys 70 en un moment en el que cal implementar una governació d'una zona degradada al centre de Barcelona, com és encara el Chino, posteriorment anomenat el Raval. Llavors, el museu, no ens enganyem, és a dir, en l'esquema de la política cultural d'una forma de governació socialdemòcrata no surt com un desig d'il·lustrar a la població propera, veïna. Sorgeix perquè serà una manera de governar una zona marcada per la degradació social, per l'absentisme escolar, per la droga, per la delinqüència, és a dir, per tota una sèrie de xacres o malalties socials, i que els nous tècnics d'un govern municipal que estrena la democràcia no poden, d'alguna manera, enfrontar amb mètodes policials clàssics. Neix aleshores el que en diríem una nova forma de governar la ciutat a través de la cultura. I aquesta nova forma de governar la cultura implica, doncs, implantar la cultura allà on hi hagi, com dic, una tensió social per, com a objectiu, canviar la vida d'aquella gent. Però, com sempre dic, no per canviar-los la vida perquè en sabran més d'art, sinó perquè els hi pujarà el lloguer i seran desplaçats. Per tant, no ens enganyem. És a dir, heretem un sistema de política cultural on la cultura tampoc ha estat finançada per la mort de la cultura, ha estat finançada com un instrument de governació, si em permeteu la paraulota, biopolítica. Què vol dir? Com un instrument d'ajudar a governar una situació social per altres mitjans, eh? Processos com la gentrificació, etc., prou estudiats i coneguts. Però què passa ara? És a dir, aquesta idea ha deixat de ser útil, ha deixat de tenir sentit utilitzar una institució cultural com era el MACBA, és a dir, per convertir-la en una eina de governació en una part de la ciutat, per convertir-la també, per què no, en una mena de mecanisme per produir identitat urbana, i dic identitat urbana i metropolitana, no pas identitat nacional. En aquest sentit, el programa de museus estava molt clarament repartit, és a dir, hi havia un mànec destinat a produir la identitat d'una nació en un procés de constituent permanent, i per altra banda, és a dir, per acabar de complementar aquesta dialèctica dels últims anys, doncs un museu de caràcter urbà, metropolità, amb caràcter cosmopolita, internacional, i que ens ha donat per resultat una estadística amb la que un 80% dels seus visitants són estrangers, mentre només un 20% són locals. Però, ull, que ningú posi el crit al cel, això en si mateix no és dolent, és a dir, això en si mateix indica que aquell esquema de política cultural en els seus, amb les seves bases, amb les seves perspectives o amb els seus objectius, realment ha funcionat en aquest sentit. Evidentment, aquest esquema no ens funciona ara, doncs perquè tenim una composició política en les institucions del país distinta, si de cas, un xic més homogènia. Per tant, aquella dialèctica ha passat a la història, per bé o per mal. I per tant, ara ens cal preguntar-nos, és a dir, quina funció donarem en aquests equipaments dintre d'aquesta mena de paisatge o configuració ideològica. No ens oblidem, és a dir, una ciutat és un projecte ideològic, un país també és un projecte ideològic. Sense fantasia política, sense fantasia comunitària, no en vivim. Quan dic comunitària, pot ser fantasia nacional, fantasia comunitària, fantasia urbana, etc. És a dir, necessitem un cert
vaig a dir la paraula lideratge, que és la que els agrada als polítics. Necessitem un esquema ideològic en el que inscriure'ns i poder començar a treballar. Com dic, fins ara, diguéssim, aquest repartiment de papers havia més o menys funcionat. Ara, però, un museu com aquest en el que jo treballo queda una mica, com qui diu, en el buit. És un museu que necessita refer el pacte amb la ciutat, que li ha donat sentit. Refer un pacte que, d'alguna manera, s'ha de basar en mantenir certs ingredients de la seva identitat, com serien doncs, aquesta voluntat cosmopolita internacional, però a la vegada articulant-la amb factors locals. Recordem que Barcelona és un cas d'èxit en aquest sentit, és a dir, en els anys, a finals dels anys 90, un urbanista com Rem Koolhaas dedicava una cita extraordinària a Barcelona, aquest llibrot que es titula Small, Medium, Large, Extra Large, i deia, carai, Barcelona, diu, una ciutat amb tanta història i tan complexa, i ho deia a final dels anys 90, i s'ha convertit en un logotip. És a dir, ha estat una ciutat que ha sabut, d'alguna manera, condensar els seus ingredients i fer-se atractiva a un mercat volàtil, financer, com és el del sector serveis, els turismes, i que ha sentit atractiva la ciutat. I, diguéssim, en aquests models d'economia era on podia encaixar un museu com el MACBA, com el Museu d'Art Contemporani de Barcelona. Insisteixo, és a dir, per mi, jo només discreparia d'una petita cosa amb Joan, vull dir, la identificació entre les lògiques culturals i les lògiques polítiques no és d'ara, és una lògica que hem vist aparèixer, com dic, a finals dels 80, a finals dels 90, i que ha convertit els museus en peces essencials de l'economia urbana. Mirant exemples de fora, a París, a Londres, és a dir, no hi ha ciutat que no tingui un museu d'aquestes característiques, amb caràcter internacional, i que no es comporti gairebé com es comporta un Corte Inglés, és a dir, un museu que pots anar a visitar cada vegada que visites la ciutat. I dic com un Corte Inglés perquè, és a dir, necessita, tot i que tenen una col·lecció, no la plantegen o no la presenten d'una manera estable, fixa, permanent, impertèrrita, sinó que la canvien constantment com a signe d'una identitat flexible, d'acord precisament amb aquesta economia terciària que necessita un reflex en una cultura tan flexible o més que la forma de funcionament, com dic, d'aquesta cultura, si em deixeu també dir un altre terme, postfordista, perquè és una cultura que a Barcelona, també recordem-ho, emergeix després d'una brutal crisi industrial, d'una desindustrialització que té un punt molt clar marcat en l'any 79, és a dir, quan la indústria abandona la ciutat, abandona Barcelona i realment s'ha de refer un projecte, un projecte de societat productiva. I l'hem trobat, per bé o per mal, en aquesta economia de serveis, en aquest sector terciari, en aquesta economia postfordista que, com dic, dispara senyals o dispara, d'alguna manera, una sèrie d'atractius basats en el clima, basats en una història complexa però suficientment simplificada per poder-se explicar. I jo segueixo convençut, és a dir, que una institució com un Museu d'Art Contemporani, igual que les xarxes que d'alguna manera sostenen aquesta institució més gran, són absolutament necessàries. Els museus d'art contemporani o els museus d'art modern, més enllà de llocs on guardar una cultura nacional, una cultura urbana, etc., són escenaris d'innovació. Són escenaris d'innovació potentíssima. És a dir, els museus, és a dir, si un analitza exactament la composició que tenen social o de públics, veurem que són llocs on d'alguna manera es pot experimentar l'articulació de capitals diferents. I m'explico millor, i no deixo l'exemple del MACBA, és a dir, el MACBA sí el salva alguna cosa, perquè és un museu que ja des del seu principi compta amb aquesta paraula màgica que es diu la societat civil. Una societat civil que queda representada en una fundació i que després necessita articular-se amb institucions com Generalitat, Ajuntament i més recentment el Ministeri de Cultura. Aleshores,
museu és necessari, no només com dic, pel simple fet de guardar, emmirallar-nos en la cultura, sinó per mantenir-lo com a escenari d'una innovació social, en el sentit de que en un museu és, com dic, on se troben capitals financers, capitals de coneixement, passions, interessos ideològics. Per tant, és un parlament alternatiu ideal per a examinar les tensions d'una societat civil. I que una societat civil tingui tensions no hauria de ser un problema. És a dir, és una senyal de vida, és una senyal de dissens, és una senyal d'alguna manera de que hi ha encara un esquema en tensió i un esquema productiu. Barcelona, en aquest sentit, és una ciutat que sovint ha volgut també amagar aquest tipus de tensions. Jo encara recordo, si no em falla la memòria, l'any 2007, quan el director de la Documenta, que es preparava aleshores, no, abans de la del 2007, la del 2000, perdó, la de l'any 99 exactament, quan Oakley en Vesor visita Barcelona, l'acompanyo a veure Engar, la Fundació Tàpies, el MACBA, algunes galeries, i al final de la tarda conclou que Barcelona, ja a finals dels anys 90, era una ciutat molt ben equipada. Diu, però, diu, li manca tensió. Diu, ah, sí? Li manca tensió? Sí. Aquí no hi ha cap problema. És a dir, és una societat, estem parlant de finals dels anys 90, quan un ajuntament socialdemòcrata realment ha construït l'esfera pública a cop de campanya i a cop d'eslògan. No sé si us en recordeu. Posa't guapa, posa't més guapa, la millor botiga, etc etc. És a dir, tot va començar l'any, si no m'equivoco, 81, preguntant qui és Barcelona, i d'ençà aleshores tot eren preguntes. Hi ha hagut una construcció molt conscient d'un model de ciutat. On vaig a parar és que vull dir, ara, d'alguna manera, aquest embut econòmic ens està demanant una correcció importantíssima i a la desesperada d'aquest moment. Però, ull, vull dir, les tentacions en moments com el d'ara és la d'imposar solucions, diguéssim, de caràcter neoliberal, perquè són aquelles que venen embolcallades d'una aura de pragmatisme, de solució ràpida. Però, al tanto, és a dir, aquesta economia de la que venim és com l'agricultura de pagès. És una agricultura molt delicada, és una economia molt delicada perquè treballa amb ingredients immaterials i no només amb mera transacció econòmica. És a dir, treballa amb reputacions, amb idees, amb el clima, amb sensacions molt disperses i que cal controlar i cal posar a produir. En la qual cosa Barcelona ha estat molt efectiva, a jutjar pels resultats. Però com dic, és a dir, l'embut en el que estem, primer, ens demana examinar, és a dir, en quin sentit és productiva aquesta economia encara, i segon, és a dir, reclama, és a dir, evitar que qualsevol polític pugui considerar d'alguna manera una mala despesa, una despesa sense fonament, un centre d'art. Perquè realment, com dic, aquests espais són espais no només d'innovació merament tecnològica o estètica, sinó d'innovació social. Veient com s'articulen, com he dit abans, diferents formes de coneixements, diferents formes de capital, i són absolutament necessàries. És necessari que sigui un panorama diversificat i no pas centralitzat, malgrat les consignes, com diem, de caràcter neoliberal, que sempre diuen més val salvar una cosa gran que no ofegar-ho tot. És a dir, necessitem reconstruir aquesta diversitat. Jo voldria deixar-ho aquí per no abusar del temps i suposo que després ja tindrem ingredients per anar contrastant i debatent. Moltes gràcies, Carles. Té la paraula en Francesc Llopis. Passa per acabar, per no acabar així.